que us comentava el Jesús, el que intentem fer amb aquesta presentació és no només parlar d'eines de futur, d'eines que segueixin una mica aquelles línies conceptuals que han sortit a les tendències que els analistes hem fixat pel 2011 o hem observat pel 2011, o sigui, a part de dir aquestes són les eines que responen a aquest tipus de tendències, una mica el que intentaré també és fer el lligam entre les dues coses. O sigui, jo sabeu que em molesta molt el tema, no és la tecnologia, són les persones. A veure, la tecnologia sense persones, la tecnologia l'hem inventat les persones. Són tecnologies que responen a conceptes, que tenen tota una filosofia darrere, que tenen totes unes idees darrere que també sortiran. D'alguna manera són coses que no són indissolubles, no les podem separar. Intentaré que ho veieu també, però a més veient això, veient una sèrie d'eines que triomfaran aquest 2011 o que ja estem fent servir molts de nosaltres o que fareu servir molt aviat. Aviso ja, no em centro en un dispositiu. Segurament és una de les tendències. En fet, la web ha mort. No sé si vau veure aquest estiu, aquest agost, a la revista Wired, aquell titular tan, que a més era vermell, era una portada d'allò molt aparent, que deia la web ha mort, que era, molta gent deia com que s'ha mort, i ara jo encara no l'he enganxat i ja està mort, jo encara no he arribat i ja està mort. No volia dir que hagués mort internet, no volia dir que deixés d'existir internet, que hi ha altres teories que diuen que sí, pels temes de les IPVs, per temes molt tècnics, però no. No volia dir això, sinó que volia dir que ja no accedim a internet des de l'ordinador normal, des de la torre, el teclat, el PC, des de dispositius tradicionals, sinó que internet està tot arreu, no és que hagi mort. És que ha mort com a el navegador, com a l'accés a la informació a través exclusivament del navegador. La idea era que podem accedir a la informació, podem accedir el que ens interessa a través del navegador, a través dels mòbils, a través dels iPads, a través de la Internet TV, de la televisió d'aquí 4 dies, etc. No ens centrarem en cap d'aquests dispositius. No veurem aplicacions de televisió perquè ja sabíem l'OMAS i segurament encara jo no en conec massa, és la veritat, no estic massa posada amb el tema, però sí que veurem aplicacions específiques per Android, veurem aplicacions específiques per... Intentaré sempre fer el trasllat, dir, doncs aquesta està per Android, però n'hi ha una molt similar que és per l'iPad o per l'Apple, etc. Vale? Per posar-vos una mica amb antecedents, els que no m'esteu entenent res, diu què diu dels androides ara mateix, una mica els dos sistemes operatius que estan triomfant, o hi ha dos tipus de sistemes operatius per mòbils que estan triomfant, que són més massius o que estan més al mercat, que són l'Android, software lliure, derivat del Linux, i per altra banda, Apple de tota la vida, que podeu entendre iPhone o iPad, o iTouch, o qualsevol dispositiu Apple, vaja, o sigui, són dues vessants, n'hi ha més, segurament hi ha el Windows, que també està ara entrant molt fort en aquests temes, però jo la veritat és que tampoc el conec massa, em centraré en aquests dos, hi ha BlackBerry també, com sabeu, però segurament els que veurem, o de la part d'aplicacions mòbils, veurem més les d'Android, que té un futur molt, molt prometedor, que segurament serà el sistema operatiu del futur massiu de mòbils, i a l'Apple, que mirarà de fer el que fa sempre, innovar i anar per davant, però encara ser minoritari o ser d'una élita o ser una mica més elitista, ja ho sabem, no? És una mica seguint la mateixa tendència. Ja, posats en antecedents, anem a veure una mica aquesta idea del lligam entre tecnologia i aplicacions. La primera aplicació de la que parlarem és del Quora famós. Heu sentit parlar del Quora. El Quora és un sistema de preguntes i respostes. És tota una moda, és tota una tendència a entorns, a plataformes, a sistemes. Si l'any passat i l'anterior parlàvem de comunitats, de xarxes socials, etc., aquest any es parla molt d'aquest tipus d'entorns, de preguntes i respostes. Quina és la idea? La curació de continguts. Si heu sentit a parlar del tema de que davant d'aquesta sobreinformació el que necessitem és un filtre social. O què és el que m'interessa? Doncs el que el meu grup de contactes m'interessa. Jo em construeixo, sabeu la idea bàsica, una xarxa de contactes d'interès o ben feta, al Twitter, al Facebook, a qualsevol xarxa social, i la informació que rebo està filtrada per aquests contactes. En aquest mapa ho explica molt bé. A més, aquest mapa a mi m'agrada molt perquè al final és allò que tot torna al principi, que dius, sí, molta evolució tecnològica, però al final estem fent el mateix que l'any 1800, però a nivell global. És l'aldea global, d'alguna manera. Us explico el mapa molt breument perquè enteneu el tema. Si el 1800 jo volia llegir-me un llibre, m'agrada molt a mi l'exemple aquest, em sembla que és bastant aclaridor. Jo soc de la Garriga, d'un poble de 15.000 habitants, 20.000 ara mateix. Si jo em volia llegir un llibre, en aquella època devien ser 5.000 o menys, suposo, 3.000, me n'anava a la plaça del poble i preguntava, escolteu-me, el lloc on me'n podia informar del que estava passant al món era la plaça del poble. Anava allà i preguntava, quin llibre em recomaneu?
A veure, podien encertar o no, tot i que les novetats bibliogràfiques no eren masses, però segurament encertarien, segurament bastant perquè em coneixien, però segurament poc perquè les novetats d'això, perquè el mercat no estava molt, no hi havia masses d'oferta per dir. Anem evolucionant i a mi em va fer molta gràcia fa poc, són coses que no hi penses, el que vol dir el media, social media, què vol dir el media? El media és el mitjà pel qual connectem l'individu amb societat d'alguna manera, o sigui, social media vol dir que connectem a través d'un filtre social, els mass media que connectem a través d'un filtre que venia de dalt, que era massiu, que era unidireccional, que era jeràrquic, ja sabeu que una mica tot el canvi d'internet és de baix a dalt, no? Que és aquest filtre social, us ho dic perquè al mig teníem això, uns media que em deien quins eren els llibres que s'havien de llegir, van sortir els diaris, van sortir els magazins, quan volia llegir un llibre doncs me n'anava amb un diari o me n'anava amb un magazín, el que leer o qualsevol altra revista de recomanacions de lectura i mirava doncs què em llegeixo, doncs el que s'està llegint tothom, el que és massiu, el que fa la societat és això, aquest media, aquest lligam entre l'individu i la societat. Anem evolucionant, ràdio i televisió fan el mateix amb altres canals, o fan més visual, o fan auditiu, i arribem a l'època actual, websites, blogs, i aquí sí que anem en progressiu a l'element social, introduint l'element social. Les xarxes socials són el media avui. Quan jo necessito o vull saber què llegir, ho pregunto a la meva xarxa social. La diferència amb el mercat local, si us fixeu, el que estic buscant és la confiança, el que estic buscant és que gent de confiança em recomani les coses que són importants en aquest entorn informatiu abundant. Si us fixeu, estem donant la volta, fem el mateix que quan anàvem al mercat del poble. El que passa és que aquest mercat avui dia és a nivell global. Puc connectar amb interessos a nivell global. A partir d'aquí sorgeixen això, el que us deia, eines com el Cura. Doncs després de tot aquest rotllo, una mica per arribar a aquest tema. Aquest tema del Cura us l'explico una mica, la idea és aquesta, la idea és que doncs el coneixement és d'alguna manera quan vull saber alguna cosa plantejo una pregunta i a nivell col·lectiu, col·laboratiu me la responen, simplement. Veieu que té una història anglès-català, quants d'aquí esteu al Quora? L'heu provat alguna vegada? Sabeu poquets. Els que ho proveu, la primera idea que tindreu és que és en anglès exclusió, no és només en anglès. És una aplicació molt semblant al... no és la primera, de Q&A, que es diu, de preguntes i respostes, de questions and answers. No és la primera, hi havia, ara no me'n recordo, els formularis aquells. En fi, n'hi ha hagut ja diverses, una mica és la idea aquesta. Faig una pregunta i me la responen col·lectivament. La veritat és que és força interessant. Veieu que vaig fer una pregunta fa poc, estic escrivint un article i m'interessava el tema en concret i la veritat és que les respostes en tinc com 20 i faré un post col·laboratiu, col·lectiu, en base a aquestes respostes perquè realment a qual mejor, o vaig tenir molt, molt bones respostes. És un mitjà de curació de continguts. Tu poses amb què ets expert, busques les preguntes a les que t'interessa respondre, busques les qüestions en les que t'interessa intervenir i les segueixes. És un tipus de filtre social més associat als interessos, no?, d'alguna manera. Us agradarà si la proveu. És una eina que està triomfant bastant, però ja us dic, té el problema d'anglès, espanyol, que no acaben de definir-se. Com el Twain, no sé quants éreu usuaris de Twain, us heu quedat sense res, força gent també, suposo. Twain era una mica el mateix, una xarxa d'interessos molt maca, molt interessant, segurament molt semblant al Quora, però que va acabar fatal, però a més, en espanyol tampoc hi podia pujar res, o en català, o qual cosa, era bastant, o va ser bastant poc sostenible en el nostre àmbit. Altres idees, la informació ha de ser transmediàtica, el que us deia abans, ha d'anar al mòbil, ha de servir per la tele, ha de servir pels dispositius, etc. Eines o la idea la reflexa molt bé aquest còmic d'aquí, el nano, que diu Hey Jeremy, bueno, en anglès, què estàs veient? I diu el nano, amb quina pantalla, no? Una mica, és igual on vegis les coses, l'important és que estàs veient coses. La idea del multitasking, però també la idea d'això, que accedim a la informació des de diferents dispositius i no és la qüestió important el dispositiu des del qual accedim a la informació. Eines per organitzar tot això, doncs eines que ens permetin pujar la informació al núvol. Aquí hem d'entrar ja en el concepte aquell que ens fa tanta por sempre, que és el concepte del núvol. Com tenir la informació accessible des de tot arreu? Doncs des d'eines al núvol. Dropbox, segurament molts de vosaltres sou usuaris de Dropbox, és una eina que et permet pujar els arxius, pujar documents, pujar presentacions, pujar el que vulguis, vídeos, el que vulguis, amb un espai accessible des de qualsevol lloc. Doncs una mica, jo ara podria entrar al meu compte de Dropbox i mirar a veure què hi tinc. O les coses que em vull emportar, que vull portar amb mi, que vull que siguin mòbils, que vull que siguin ubiqües,
El núvol les puc posar al Dropbox. No us insisteixo més, però si veieu, compleix perfectament la idea aquesta de multidispositiu, des de l'ordinador, des del mòbil, des d'on vulgueu, des del network, des d'on vulgueu. Vale? És una de les idees. L'altra que jo faig servir molt i que realment és de les... El Dropbox, si us soc sincera, el faig servir poc. La poso perquè sé que és molt popular i sé que molta gent la fa servir molt. És un espai d'allotjament també, donen 2 gigas d'entrada. Hi ha altres eines, l'Ubuntu One és un altre pels linuxeros, que ara m'estic posant jo i queria mencionar-lo. L'Ubuntu One és un altre que també us pot servir per emmagatzemar arxius d'alguna manera. És emmagatzemament i compartir des de diferents llocs, o sigui, està tot al núvol d'alguna manera, és tenir tots els arxius en un lloc, en un repositori compartit i que pots accedir-hi des de qualsevol lloc i dispositiu. Aneu en compte amb això, perquè això és l'important. Dius, és que què m'obro, un Dropbox o una altra cosa? Perquè hi he d'accedir des del mòbil. Doncs igual l'aplicació per mòbil del Dropbox és més interessant que la d'una altra eina. O sigui, aquí ja hem de tenir en compte no només que sigui accessible des de diferents llocs geogràfics, sinó des de diferents dispositius, repeteixo. En aquest sentit, l'Instapaper per mi és una eina fonamental. Una cosa, no apunteu o no cal que us mateu molt apuntant noms i arxius i enllaços, perquè si veieu al principi de tot, per posar-vos-ho més fàcil i també com a eina de productivitat, us he deixat un enllaç al Bitly, bit.li, bundles, bundles, /drets/1, aquí teniu tots els enllaços a totes les eines que estem treballant aquí. És un bundle, d'alguna manera és un conjunt d'enllaços que els agrupes mitjançant aquesta eina, també és un tema de productivitat, mitjançant el Bitly, els agrupes i per traslladar-los, imagineu-vos que sou profes, doncs en lloc d'anar amb un llistat d'enllaços, passeu un Bitly/ no sé què i la gent pot accedir des d'aquí als 12 o 15 enllaços que us presentaré avui. Vale? Si no l'agafeu, no us preocupeu, després al final la podríem apuntar a algun lloc. Però bueno, és fàcil, de totes maneres, bit.ly/bundles/1. Seguim amb l'Instapaper, que us recomanava molt, molt, molt especialment. Aquesta eina per mi és fonamental més que res per això, perquè hi pots accedir des de l'iPad, hi ha aplicació per iPad, hi ha aplicació per Android, hi ha aplicació per iPhone, hi ha aplicació per tot. Realment és de les més ubiques que he trobat, és de les eines, jo la faig servir moltíssim. Per què serveix? Per leer després. Doncs allò, els marcadors ens tenen curs ja, és que vaig posant marcadors al navegador de coses que m'he de llegir. Doncs per el que feu el Delicius moltes vegades també, que sabeu que el Delicius està cojo, no sabem el que durarà. El que feu el Delicius, el que podríeu fer el Digo, D-I-I-G-O, és una altra eina alternativa al Delicius. Quin és l'avantatge de l'Instapaper sobre les altres? No és compartit, és privat. La meva dinàmica és llegeixo, si interessa a tothom, va al Twitter, si només m'interessa a mi, va a l'Instapaper i m'ho llegeixo des d'on vull. Avui a l'avió no, perquè no tinc obertura. No, sí, perquè descarrega en local, des de l'Android segurament aniré llegint articles que tinc guardats a l'Instapaper, des del mòbil, d'alguna manera, perquè te'ls emmagatzem. Allò ho fa fàcil perquè ho puguis accedir-hi des de qualsevol lloc. Vale? Té aplicació per tot, ja us dic, és fantàstic. Altres eines. Un altre dels dubtes que tenia jo de cara a aquesta sessió és que ha de ser una sessió de productivitat i jo no sé si us sortireu més productius o més entretinguts, no ho tinc massa clar. Vale? Llavors, en aquest sentit, aquestes dues eines són precisament per ser més productius o si voleu fer passar missatges multimèdia, que d'entrada ja són més eficients o més eficaços, però a més, això, fer-ho maco, no? D'alguna manera. Aquestes dues eines per mi són fonamentals. Si algun dia, si voleu, hi ha molt poques eines que li puguis dir al teu fill de 12 anys o 13 o 15 i et digui, ah, que guai, hi ha molt poques eines perquè ells en coneixen moltes més que tu sempre. Això partiu de la base que el nen us miri i us digui, què dius, però si això ho fa igual no sé quina altra eina, ja fa anys que la conec i que és molt millor. Això sol ser sí, però aquesta ens ha icat, precisament, doncs no, resulta que els agrada i resulta que els aporta coses positives. També a vosaltres, és un editor de vídeo online molt millor que Windows Movie Maker, que és el que feu servir segurament, i molt potent, o sigui, realment té moltes més funcions que el Movie Maker, és tot online, és tot, també ho ubico, també ho pots fer des de l'oficina, és que tinc guardat l'arxiu i vull accedir i vull acabar-lo a la feina demà, doncs ja te'l guarda directament al núvol, són serveis tots al núvol, no és un editor offline, que vol dir que tu fas tot el teu escritori del teu ordinador i després ho puges no sé on, en aquest cas sempre et quedes online, vale? És el JCAT. I a més és molt bon editor, amb una interface molt visual, molt gràfic, molt amigable, etc. Un altre que us agradarà especialment és aquest d'aquí, l'Extranormal.
Aquí, deixeu-me posar el vídeo, si se sent, a veure, pot ser culpa meva, això. De Fundación Telefónica, estamos repasando diferentes actividades... Perquè veieu una mica que pot ser fins i tot seriós. Aquest va ser el presentar un cicle de conferències a Fundación Telefónica, la qual cosa a mi em va sorprendre, però està bé. Ja veureu que és que realment dona joc a fer coses maques amb molt pocs recursos. Això la història us ensenyaré com funciona. Veieu el vídeo primer, un moment? Hola. Dentro del ciclo de conferencias Internet y las nuevas tecnologías crean nuevas profesiones de Fundación Telefónica, estamos repasando diferentes actividades económicas y creativas surgidas prácticamente de la nada, casi inventadas a partir de las necesidades y las oportunidades que las nuevas tecnologías están creando. De todas ellas, la de desarrollador de videojuegos es una de las mayores y más llamativas oportunidades. Por eso, hemos creado esta semana del videojuego que tendrá lugar los días 25, 26 y 29 en la tienda telefónica Farmadrid, media hora del trabajo. Os esperamos. Bé, no cal veure'l tot, ja us imagineu, però això pots fer una presentació tan fàcil com triar els personatges, dir-li el text que han de dir, i a veure, gran entonació no agafa, com bé que veieu, que és una mica monòton, és com aquells... És com els lectors automàtics, d'alguna manera, el to és monocorde i monòtono, però sí que us pot ajudar a fer una presentació d'aquest tipus en 10 minuts. Realment tries els personatges, l'eina es diu Extranormal. Tries els personatges, els dius què han de dir, i surten, tens el robot aquest, tens jugadors de futbol, pots triar els personatges segons la història que vulguis explicar. La base és l'storytelling, que és una altra de les tendències del 2011, que ve a dir, com que l'important ja no és el dispositiu, ni si ho fas per ordinador, ni si ho fas per iPad, ni si ho fas per aplicació, l'important ara és la història que hagis d'explicar, que és una mica el saber explicar bé la història, la universalitat d'una bona història. Doncs en aquest sentit és una bona eina per crear històries interessants i atractives i amb molt pocs recursos. Realment és aquesta eina que veieu aquí. Us l'he volgut posar que la veieu. És aquesta d'aquí. Hi ha aquest vídeo, hi ha 50 nits, ja us dic, Make Movies, i aquí ja és fantàstic, eh? Què la vols? Amb tres personatges, home, dona i no sé què. Amb un jugador de futbol, amb un luchador Z. Hi ha concursos, aquí la gent jove s'hi entretén i fan qui fa el còmic millor amb aquests personatges del luchador Z. O sigui, et deixen els personatges, d'alguna manera, perquè tu puguis jugar-hi, puguis crear, d'alguna manera. És xulo, eh? La veritat és que us agradarà. Un actor, dos actors, ja veieu que podeu... Teniu múltiples opcions i això, li poseu el text i ell te'l recita i fantàstic. Vinga, seguim amb més eines. Ja us dic, productivitat no sé perquè com a mínim això una estoneta provant estareu. L'eina o el criteri més important avui, el que us deia, és el filtre social i al final és la personalització de la informació. O sigui, com m'ho faig per tota aquesta informació que m'interessa, que és moltíssima i que a més avui dia està disponible a la xarxa, per digerir-la, perquè m'arribi en un format amigable. Els lectors RSS d'alguna manera se'ns queden ja curts. No aprofundiria en aquest de la dreta. Això us dic la idea perquè segurament és el lector del futur amb aplicacions mòbils. Aquesta necessitat de filtre, aquesta necessitat de fer més digerible la informació, que sigui, m'estan entrant els missatges de Twitter, no? Sí. Bé, si algú m'envia un privat raro, sortirà aquí. O que ha sortit un Twitter? Sí, bé, és igual, ja no ho paro, és igual. Això són coses de les xarxes, de productivitat també. Sí, sí, és que lo tengo activado automático y... Bé, si dieu algo, ei, pot estar bé, si dieu algo, diguis i també sortirà. Ja us ho dic ara, d'acord? Bé, personalització, el que us deia, lectors RSS. S'està donant un pas més enllà de l'RSS tradicional per això, perquè hi ha moltes fonts, ja... És que tinc un Google Reader, però amb 500 fonts ja la veritat és que no m'aclaro bé. La veritat és que necessito algú més. El que estan sorgint són eines intel·ligents, eines que estudien el teu comportament, que estudien el que a tu t'agrada per oferir-te la informació que consideren que necessites segons el teu comportament passat. Allò que fan amb publicitat, que ens molesta tant, que ens anunciïn coses, dius, i com ho saben que necessito això? Doncs ho saben. Doncs el mateix, però a nivell de productivitat, de fer-nos arribar la informació que necessitem. Eines que automatitzen el procés de filtratge de la informació. En aquest sentit, la que teniu a la dreta es diu My600, és fantàstica. O sigui, si veieu que hi ha una barra baix que et diu encara no et conec, ara mateix les recomanacions que et faci, tu li poses el teu lector d'RSS tradicional, li poses el login de Google, li poses el login del Google Reader i et diu encara no et conec. De moment les recomanacions que et faré seran poquetes, però en un futur ja ho veuràs. Quan això va pujant, la barra d'intuïció digital que en diuen, la veritat és que està...
està ben pensada. Quan això va pujant, quan estàs al màxim, ja realment és bastant precisa i sol encertar bastant bé amb les recomanacions que et fa. L'únic que fas això és filtrar-te a partir de... Tu li poses el que ja llegeixes, les 500 fonts, a través d'un login amb el Google Reader, i el que fa és filtrar-te i dir-te, doncs això ho llegeixes més, això ho tuiteges més, això sembla que t'agrada més, amb la qual cosa t'ho prioritzo, t'ho poso davant. Vale? I em diuen intuïció digital, em sembla que és una metàfora maca, però és una mica la mateixa idea d'aquesta eina d'aquí, que jo us recomano i que aquesta sí que penso que la fareu servir, que és el Feedly. Jo he fet posar el meu ordinador només pel Feedly perquè penso que si alguna eina de totes us he de recomanar especialment és el Feedly. El Feedly pot fer la importació directa del Google Reader, podeu fer amb un login al Google Reader, és un complement del Firefox i amb un login al Google Reader t'importa totes les fonts i a més et dona totes aquestes característiques noves. Característiques noves que m'agrada més que les veieu que no una altra cosa perquè són impressionants. Això és un Google Reader, eh? O sigui, les fonts són les mateixes. Obro un enllaç, Dani, i us m'agrada. M'agrada vol dir que el puc enviar al Twitter, connecto al Twitter, això ho haureu de fer un cop, és fer la connexió perquè reconegui el teu login. Em lo veig un moment perquè ho veieu. Ara ja està connectat, li faig això un altre cop. Em minimitza la URL, o sigui, amb un clic m'ha fet la URL més petita, que sabeu que per Twitter és una cosa important, m'ha obert una finestreta i me l'ha enviat al Twitter. Aquí jo puc a més editar-la, que és algo molt útil, que dius, és que no m'agrada el títol, o està en anglès i vull traduir-lo a espanyol. Doncs pots editar-lo i enviar-lo. Al Twitter, al Facebook, al Google Reader, o sigui, marcar-lo com a favorit al Google Reader, al Google Bath, al Delicious, al Posterus, a l'Evernote, que és una altra alternativa per leer després, és una altra aplicació d'aquestes de no puc llegir-m'ho ara, guarda-m'ho per llegir després, semblant a l'Instapaper, que també el teniu aquí, al Tumblr, si sou tumbeloqueros, que és un blog però més petit, no? Al Digo, a l'Instapaper, que us dic que està per tot arreu, aquest no sé quin és, el Ping FM, que és una mica per totes les xarxes, o sigui, realment tens a la configuració, quan tu configures l'eina, li pots dir les eines que fas servir habitualment i amb un clic ho pots fer molt fàcil. És un dels meus secrets tuiteros, que diuen com pots tuitejar tant, amb aquesta eina realment és molt fàcil tuitejar, és molt fàcil recomanar enllaços d'interès. Doncs tu estàs llegint i a l'hora que tu llegeixes, ho envies. Vull dir que realment és amb un clic i tens fet. És una eina de productivitat interessant. S'organitza en carpetes, ja veieu el típic, en aquest sentit no és nova. I a més el que us deia, estudia el teu comportament de manera que si jo sempre tuitejo a la gent d'aquest de Reuters, per exemple, si jo sempre els tuitejo, si jo sempre els envio a algun lloc, si faig alguna cosa amb aquest contingut, cada cop que entri té més probabilitats d'anar més amunt. A més, quan jo afegeixo un RSS, una font RSS, li puc dir aquesta marca me la com a preferent o no. Okay. Té coses molt interessants. Realment és una eina, per mi, de les més completes de la web social. És un complement pel Firefox o pel Google Chrome. No hi ha més opcions. Em sembla que ja hi ha algun prototipo per mòbil, per Android i per Apple i per iPhone. Però vaja, d'entrada és una eina de... Però veieu, aquí la història és canviar el xip. Dius, és que no m'agrada perquè no té aplicació per l'iPhone. És una tonteria perquè són usos diferents. Si ho veieu, el My 600 encara simplifica més l'experiència d'usuari. Encara la fa més per mòbil. I l'únic que necessites en els dos casos és un compte al Google Reader. O sigui, en el fons les dues el que fan és importar les fonts que llegeixes a les altres dues. Al Google Reader, que segueix sent l'eina bàsica. Bé? En aquest cas es sincronitza perfecte amb el Google Reader. Tu afegeixes una font al Reader, apareix aquí. Afegeixes una font aquí, apareix al Reader. Realment és molt, molt bona eina. Veieu això, el favorit del Google Reader, que és una altra cosa que fem sovint, també li pots dir amb un clic. Et diu també la gent que ha recomanat. En fi, no només això, et filtra el teu Twitter per qui vas, té diverses vistes... Una altra tendència actual és a presentar la informació de manera, ja no és que tingui molta informació i que vulgui accedir a menys fonts, sinó que les que vull accedir les vull veure millor. Doncs això també ho té, pots veure-ho així, pots veure-ho tipus magazine, té diferents opcions de visualització. Vinga, seguim endavant i ja us dic, és de les que segurament si proveu no deixareu. Perdoneu que m'ha marxat ara.
Una altra cosa que podem fer en social media i que és interessant aplicar-hi filtres de productivitat o aplicar-hi eines de productivitat. Una mica mesurar processos socials, mesurar coses, veure no només les tendències de l'OT que diu el trending topic d'avui és no sé què, que sabeu que ja està en OT, parlen del trending topic i del Twitter i d'aquestes coses, no només això, sinó que hi podem fer coses bastant més útils. Una cosa típica, configurar alertes al Google Reader per saber què estan dient de determinades coses. Jo faig servir aquesta eina que per mi és bastant total, o d'alguna manera el que fa és recollir a partir d'un término de búsqueda, en aquest cas li he posat compartint, tots els blogs, tots els tuits, tots els vídeos, totes les fotos, tots els etc, que puguin estar fent servir aquest terme. No són les alertes del Google Reader que posaves una paraula i t'enviaven un mail cada cop que sortís, sinó que és molt més ric. D'alguna manera, només amb una entrada ho pots veure tot de cop. Es diu Addictomatic, amb dos D's, l'eina. Addictomatic, la teniu en el bundle aquest del Bibli, vale? Veieu que per aquí surt el Jesús, per compartir, està... Vamos, que és bastant precisa, que per compartir, fixeu-vos que inclús el terme a vegades costa, perquè hi ha moltes coses que s'hi refereixen, però és bastant precis, a més pots tancar, dius, doncs el Google Blog Search no em serveix de res perquè no em diu res, doncs el tanco. Vale, el Twitter meme tampoc, el Flickr sí, el YouTube també, el Twitter Search també, veieu? Estan sortint coses que esteu dient ara, de fet. Vale? O sigui que realment és bastant bona eina, Free and Fit, el Blog Search del Twingly, el Yahoo, o sigui, realment és una molt bona eina de monitorització de termes, de saber què s'està dient de determinada cosa o què s'està dient de tu mateix. Poseu el vostre nom i veureu el mateix. És una bona manera també d'assabentar-vos de si estan parlant de vosaltres per algun lloc. Vale? És una web, és... De fet, quan hi entres, jo us l'he posat aquí amb el compartint, però quan hi entres és això, i tu li dius, doncs digue'm què estan dient de X. Vale? I ja està. Sí? I us genera una pàgina dinàmica, que la teniu després jo la tinc al marcador, jo la de Dolor Ritz la tinc al marcador, i de tant en tant ho miro allò, per si has d'agrair alguna història, històries d'aquest tipus. Vale? Vinga, l'addictomàtic fora i seguim. Altres eines d'estudi social, n'hi ha de molt curioses, jo més que res perquè ho sabeu, no? Què s'està dient? Molt bé, però el Facebook està tancat. Què s'està dient del compartint? El Facebook, perquè una cosa és el que s'estigui dient a la web i l'altra és el que es diu al Facebook. A l'Open Book, vale? Què diuen homes, què diuen dones o què diu tothom? Aquí la història de gènere és horrorosa, o sigui, pots estudiar què diu cada gènere una mica en l'àmbit d'estudis sociològics. Ja veieu que el Facebook la presència és una mica més difusa. Evidentment, per compartir pot sortir absolutament de tot. Et busca missatges al Facebook, penseu que és una plataforma tancada, està molt bé que ho puguis fer amb una eina com aquesta. Es diu youropenbook.org, però la teniu fora. I aquesta eina es va fer precisament, és una mica una crítica al Facebook. Aquesta eina és que des de fora accedeix als continguts de dintre del Facebook, amb la qual cosa, si poses el teu nom, pots tenir sorpreses agradables o desagradables. Moltes vegades tenim controlat el que diuen de nosaltres a la web, però el Facebook no el tenim gens controlat. Doncs aquesta eina sorgeix una mica per demostrar això, per demostrar que es poden estar dient barbaritats de qualsevol de nosaltres al Facebook. Vale? Ja veieu que és un org, de fet, no és cap eina comercial i sorgeix per això. Amb aquesta eina, precisament, o amb una idea similar, sorgeix aquesta. Aquesta eina, doncs això, anàlisi socials, el Facebook és un lloc on fer anàlisi socials, molt bo per fer anàlisi socials. Una anàlisi, per exemple, de felicitat interior bruta, això és una eina curiosa que el que fa és mesurar dintre del Facebook l'índex en el que la gent fa servir determinats termes que indiquen que una societat és més o menys feliç. Llavors li posem que ens mesuri la felicitat a Espanya i veieu que en Nochevieja i Navidad érem molt feliços. I que doncs a Pasques veieu que diferents èpoques de l'any i la mesura amb la que s'estan fent servir determinats termes. Quan jo dic que internet és una eina de recerca social, de recerca psicològica única i que els psicòlegs i sociòlegs haurien d'estar encantats